Ara ja anem, com entrem directament amb el tema d'interseccionalitat, crec que és important veure una mica d'on es venia, perquè el marc aquest marc conceptual feminista és d'on sorgeix aquest concepte de la interseccionalitat. Jo crec que és important com comprendre també la manera de veure la desigualtat, per exemple, que sorgeix doncs, dels feminismes, i que la interseccionalitat al final surt com una crítica dintre dels propis feminismes que s'acaba com incorporant, no? I fent modificar també tota una sèrie de concepcions prèvies que hi havia sobre el feminisme. Aquesta teoria de la interseccionalitat, us he explicat una mica que venia, no?, d'aquestes feministes negres dels Estats Units. S'acostuma a agafar el Combahee River Collective, que era un col·lectiu de dones negres lesbianes de Boston, que escriuen el 77 aquest manifest. A veure, el tenim aquí. Escriuen aquest manifest on elles diuen que estan compromeses amb la lluita contra l'opressió racial, sexual, heterosexual i de classe, que entenen que han de fer una anàlisi integral que entengui que hi ha diferents sistemes d'opressió que es relacionen entre ells, i que és justament aquesta relació entre diferents sistemes d'opressió el que fa que les seves vides siguin com són, no?, que condiciona les seves pròpies vides. També parlen de que han de combatre aquests sistemes, no?, aquesta relació entre sistemes que elles viuen de forma simultània en les seves vides, no?, doncs com a dones, com a negres, com a lesbianes, etc. Aquest manifest s'acostuma a agafar com el primer lloc on hi ha com una mostra d'aquesta perspectiva interseccional que surt justament doncs, des de l'activisme i que surt en un manifest polític. Però no és fins al 89 quan Kimberly Crenshaw, que és una autora, també dintre del moviment de les feministes negres dels Estats Units, que posa com que acunya, no?, li dona nom a això en forma, i ho teoritza, no?, d'una forma una mica més ordenada, diguéssim, amb aquest concepte d'interseccionalitat. Ella ho fa en el marc de les ciències jurídiques i ella analitza diferents sentències que relacionen qüestions de gènere i raça, i ella parla en aquests termes, ella parla de raça, per veure com afecta diferent, les sentències judicials són diferents i afecten de forma diferent a homes i a dones, si són blancs o si són negres, no? I se centra molt en el cas de les dones negres. Aquest text és com un... és molt trencador en el seu moment, perquè posa nom a una cosa que ja s'havia anat parlant molt, no només ella o no només aquest manifest del Combahee River Collective, sinó que ja era una qüestió doncs, que s'havia anat parlant, però ella com que li posa el nom. A part d'ella hi ha altres autores. Aquí teniu Angela Davis, que segur és la més coneguda aquí en el nostre context, però hi ha altres autores com Bell Hooks, Audre Lorde o Patricia Hill Collins, que formen part també d'aquest moviment de feministes negres als Estats Units, que treballen sobre aquesta qüestió de la interseccionalitat des de diferents perspectives i donant diferents noms una mica al mateix fet, no?, que és que totes parteixen de la seva pròpia experiència i que com a dones negres, algunes d'elles doncs, també lesbianes, per exemple, i llavors també afegeixen la qüestió de la classe social, diuen que des de la seva pròpia experiència no poden parlar de desigualtats socials si no és que entenen aquesta desigualtat com que hi ha diferents eixos que relacionen entre ells i que elles ho viuen d'aquesta forma, no? La seva experiència és que hi ha aquesta relació entre diferents eixos i teoritzen des d'aquí, des de la pròpia experiència i des del coneixement que generen com elles mateixes partint d'aquest punt. Aquesta és com la genealogia que s'acostuma a explicar sempre, no? Quan es parla sobre interseccionalitat, sempre es fa referència al Combahee River Collective, al feminisme negre als Estats Units, a Kimberly Crenshaw com l'autora que li posa el nom, però crec que és important també mirar una mica en el nostre context què hi ha sobre interseccionalitat i què hi ha hagut també com en temps com una mica enrere, no? Aquí teniu aquesta divisa de Maria Mercè Marçal, que segurament la coneixeu, a l'atzar agraeixo tres dones, haver nascut dona, de classe baixa i no ser oprimida, i el tèrbol atzur de ser tres voltes rebel. És una divisa, és un poema que està escrit en moltíssims llocs, l'altre dia em deien que hi havia uns punts de llibre, em sembla que s'havien fet aquí, des d'algun dels serveis, a la majoria de pobles estan pintades en algun mural, es fan samarretes, bosses, està present, no?, en moltes mobilitzacions polítiques també. Una mica s'ha convertit en un lema popular, no?, aquesta divisa de Maria Mercè Marçal, que justament ella parla d'aquestes doncs, tres qüestions, no?, la qüestió de gènere, la qüestió de classe i la qüestió nacional, des de la seva pròpia experiència, per tant és perquè ella ha nascut amb aquests tres dons, li diu ella, és un text poètic, tampoc se li pretén aquí que desenvolupa una teoria, és un poema, i també dirigit a la pràctica, no?, aquest ser tres voltes rebel, que també va com encarat a una acció política.
aquesta divisa de Maria Mercè Marçal està escrita just l'any 1977, que és l'any en què es va escriure aquest manifest, el Combat River Collective, i també és l'any en el que, i no és una casualitat, però l'any en el que el FAC, el Front per Alliberament Gai de Catalunya, va fer també el seu manifest i va crear el seu logo. Aquí l'any 77 no era un any qualsevol, no, després de la dictadura, per tant també s'entén que aquí fos un any en el que sortissin com moltes coses, no és un any qualsevol. I quan expliquen el seu logo parlen de que és un triangle invertit en memòria dels gais assassinats en l'extermini nazi, i és a dins que surt un altre triangle amb les quatre barres com a referència al nostre país i finalment un punt tancat com a símbol de la lluita de classes. Per tant, aquí també hi ha des d'un altre àmbit, que no està en el feminisme, com el tema de l'alliberament sexual, que també s'inclou una mica aquesta visió interseccional, no? Relacionant, no és una lluita només pel tema de la sexualitat, sinó que és una lluita que relaciona aquesta perspectiva de classe social i nacional també en el seu, no? en el seu manifest, no? En la seva manera d'entendre la desigualtat i la forma de combatre-la. Això s'ha de posar una mica en el context del que havien sigut les primeres jornades catalanes de la dona, que van ser el 76, van acollir més de 4.000 dones al Paranimf de la Universitat de Barcelona. Això mostrava l'existència d'un moviment feminista que s'havia anat gestant en els anys ja dels anys finals del franquisme, amb diverses demandes, no? Avortament lliure gratuït, el divorci, l'amnistia general per dones que estaven preses per temes com haver avortat, per exemple, situació del treball domèstic. Aquestes jornades són com les més conegudes, són les primeres, van ser multitudinàries. Les segones no són tan conegudes, les del 82, però són importants perquè Maria Mercè Marçal, juntament amb altres autores, amb companyes seves de militància política sobretot, van escriure un text que titulava Dona i Nació, Feminisme i Nacionalisme, on deien que el feminisme havia de ser una eina d'alliberament global que trenqui la cadena d'opressions interrelacionades i difícilment destriables amb la qual se senta la societat. Parlen de que la seva experiència concreta com a dones s'han sentit alhora oprimides com a membres del sexe femení i com a pertanyents a una nació dominada. I llavors també parlen de la necessitat de lluitar des de l'espai on les opressions s'interrelacionen i contra els grups polítics que neguen que les opressions interseccionen. Aquest text del 82, que és abans que Kimberly Crenshaw fes aquesta, com teoritzés com més concretament el tema de la interseccionalitat, aquí elles ja estaven parlant una mica des del mateix punt de vista, no? Parlaven des de la seva pròpia experiència, no agafaven el tema ètnic o racial, sinó que agafaven el tema nacional, però el relacionaven amb el tema de gènere, parlant des de la seva pròpia experiència, que des de la seva experiència eren dues qüestions que no es podien destriar, que vivien simultàniament, per tant no podien ser lluites separades, sinó que per elles eren una mateixa, perquè era la seva pròpia experiència. Parlen també de que el feminisme ha de ser una eina d'alliberament global, per tant que el feminisme ha d'incloure també aquests altres eixos de lluita, des d'aquí parlen de classe i de nació sobretot, i fan servir concretament la paraula intersecció, no? És a dir, aquí baix parlen de que les opressions s'interrelacionen o que les opressions interseccionen. Per tant, aquesta visió de les diferents eixos d'opressió com a relacionats entre ells estava present aquí també d'alguna manera doncs, ja dels anys 70 i 80, tot i que sortia d'altres doncs, eixos, com aquí sortia des de l'eix nacional. Aquesta manera, no? aquest afegit quan es parla sobre la genealogia de la interseccionalitat, crec que és important perquè ens mostra que hi ha altres genealogies, també és una manera que crec que és important també, sempre d'intentar qüestionar una mica aquesta hegemonia anglosaxona, sempre mirem no, una mica cap amunt i que s'ha escrit en anglès i que em sembla que sempre és millor que el que s'escriu en qualsevol altra llengua, no? Com més important o que està més ben escrit, doncs també per reivindicar una mica coses que s'escriuen en altres àmbits, tampoc també no tan acadèmics, sinó més des dels moviments socials com són aquests textos. També que hi ha altres just d'opressió que són fonts d'aquesta producció de coneixement interseccional. Als Estats Units era el tema de la raça i el gènere, pel seu context també era molt evident que sortís d'aquí. Aquí no, aquí surt d'altres llocs, no? I s'incorpora la qüestió de la classe social sobretot i la nacional. I crec que això és important, el motiu per explicar aquestes altres genealogies no és en cap cas per treure protagonisme a les dones negres dels Estats Units, que és d'on surt i és d'on es teoritza d'una forma doncs, molt complexa i molt rica, no? I com molt sistematitzada, per tant això s'ha de reconèixer igualment, no hi ha cap com intenció de treure centralitat a això, sinó demostrar també que la interseccionalitat
com a perspectiva, és una perspectiva que ja ha estat present en el nostre context des de fa molts anys, no? És a dir, que no s'ha de veure, o m'agradaria que no es veiés aquest concepte d'interseccionalitat com un concepte que se'ns enxufa de fora, no? Com que ara ens venen aquí i ens diuen això que està de moda i que és una cosa que ve d'un altre lloc, encara l'hem d'aplicar aquí, doncs, a les polítiques públiques, però que és una cosa com que ens és externa, no? Que no forma part ni de la nostra tradició ni de la nostra perspectiva política. I jo crec que sí que forma part de la nostra, en el sentit de un context molt més local. És a dir, que aquí sí que es porta molts anys fent política, també és aquesta mirada interseccional en el sentit d'una mirada que té a veure com diferents eixos d'opressió, doncs, estan relacionats entre ells, i una mirada també que entén la desigualtat, doncs, aquesta forma més complexa, no? Per tant, també, no? Com de defensar que això sí, que aquesta mirada sí que ha estat present aquí en molts àmbits, sobretot en l'àmbit més, doncs, dels moviments socials, i que no és un afegit, no és una cosa que ens ve de fora. Premisses bàsiques sobre la interseccionalitat. Tenim aquí dues formes bàsiques de concebre-la, que són Kimberly Crenshaw, li posa aquests dos noms. Sobre l'estructural, ella diu que la interseccionalitat estructural és la manera com les persones vivim les desigualtats, és a dir, com la nostra experiència viscuda de la desigualtat és interseccional, per tant, té a veure amb l'experiència, no? amb l'efecte que tenen les nostres diferents posicions en diferents eixos, no? Doncs, ser dona, ser blanca, quin efecte té això en la meva experiència. L'interseccionalitat política és la interseccionalitat que té a veure amb com això, aquest fet, s'inclou en l'agenda política, sigui, doncs, un moviment social o sigui d'una administració pública, com fa polítiques públiques intentant integrar, doncs, aquests diferents eixos, no? Per tant, la primera seria com les persones ho viuen, com funciona aquesta desigualtat de forma interseccional, i la política és com s'inclou aquesta perspectiva, doncs, en les agendes polítiques. Les premisses. Aquí, abans ja ho he comentat, però crec que és important que quedi com molt clara aquesta qüestió, totes les persones estem situades en tots els eixos de desigualtat. Això el que vol dir és que partim d'aquest punt, és a dir, que el punt de partida és que totes les persones estem situades d'alguna manera, no?, en l'eix de gènere, d'etnicitat, d'origen, de diversitat funcional també, és a dir, que no són només les persones que considerem com que estan als marges en aquests sistemes els que estan situades, sinó que ho estem totes situades, no? Això que deia abans, els homes també tenen gènere, i una persona amb plenes capacitats, doncs, també és un tipus de diversitat funcional, no? Tenir plenes capacitats. Per tant, totes les persones estem situades en tots els eixos, i totes elles constitueixen la nostra experiència, és a dir, les nostres posicions diferents de gènere, d'etnicitat, d'edat, per exemple, no s'han de comprendre de forma com additiva, és a dir, afegida les unes amb les altres, sinó que elles, totes elles juntes, són les que fan que visquem, doncs, per exemple, el sexisme com el vivim, no? És a dir, jo no viuré igual el sexisme que el viurà la meva filla, que el viurà la meva àvia, no? Veurem el sexisme d'una forma diferent perquè l'edat ens condiciona també la manera com el gènere ens afecta, no? El gènere no m'afecta igual a mi, les relacions de gènere no afecten igual a mi que això, que la meva àvia, o que a una dona que va emigrar l'any passat i que venia de Xile, no? És a dir, a ell el sexisme li afectarà d'una manera diferent perquè es relaciona amb diferents eixos, no? Com també, doncs, amb la classe social. No afecta el mateix el sexisme si ets una classe social que si ets d'una altra. Per tant, no s'han d'entendre com que s'afegeixen, sinó com que són diferents. És a dir, jo visc el gènere d'una manera diferent, doncs, a una persona molt més gran que jo, d'un origen diferent al meu. Això també vol dir que la interseccionalitat s'ha d'entendre que tracta tant qüestions d'opressió com de privilegi. És a dir, jo no només parlem d'interseccionalitat quan parlem d'un encreuament entre diferents opressions, no? De dir, doncs, parlem de l'això, com les dones negres, no? Que estan oprimides per fet de ser dones, per fet de ser negres. No, també hi ha una intersecció amb els homes blancs, que són blancs i que són homes, no? Per tant, aquí també hi ha una intersecció concreta que té un efecte, doncs, que és més font de privilegi que ser dona negra, però això no vol dir que no estigui també, doncs, en una intersecció concreta, no? Per tant, les interseccions aquestes es donen per tothom, tant en relació al privilegi com a l'opressió, i en tots els eixos, no? I a més, els vivim de forma simultània, que vol dir que quan hem de comprendre què està passant en un lloc concret o què li està passant a una persona en concret, hem d'entendre que tot això es dona sempre alhora, no? No és que puguem dir aquí anem a tractar les qüestions de gènere i després allà anem a tractar les qüestions d'origen. Es donen sempre de forma relacional perquè nosaltres les vivim d'aquesta manera, no? També és important entendre que aquestes posicions
no ens determinen quines són les nostres experiències, sinó que les condicionen. És a dir, jo pel fet de ser una dona blanca no es pot predir, no, de quina manera jo viuré la desigualtat com de forma directa, sinó que aquí hi entren altres qüestions. Una és la meva capacitat per gestionar també la meva vida, no? És a dir, també és la meva capacitat, doncs, per combatre certes desigualtats, per exemple, o per crear-me espais de seguretat o el que sigui, no? Per tant, aquí també hi ha la meva capacitat de gestionar això. I a part també els efectes varien segons el lloc i el temps. És a dir, jo no visc el mateix el fet de ser dona i ser blanca, que serien com aquestes dues posicions. Jo no pateixo els mateixos efectes quan estic aquí amb vosaltres, quan estic a casa meva, quan estic a casa de la meva família, que quan me'n vaig de viatge a Cuba, no? És a dir, el meu color de pell té unes connotacions diferents aquí que quan me'n vaig de viatge. El fet de ser dona també és diferent si estic aquí, que si estic tornant sola a casa de nit, que si estic en una discoteca, no? És a dir, els efectes són diferents segons el lloc i el temps, no? No ho viurem de la mateixa manera. Aquí tenim un parell d'exemples perquè veiem una mica què vol dir això que vol dir tot això de que ho vivim de forma simultània i que pot tenir efectes diferents. Aquí tenim a dues noies, a la Laia i a la Laila, que totes dues estan atravessades per la qüestió de l'origen o de l'etnicitat, però de manera diferent, no? I que té conseqüències molt diferents, doncs, per la seva experiència. La Laia és una noia cis, vol dir, si sabeu què vol dir? Cis és un prefix que es va servir per anomenar persones que estan d'acord amb el sexe que se'ls va assignar al néixer, no? És a dir, a mi, quan jo vaig néixer van dir, és una nena i li posarem Maria, i jo, doncs, estic d'acord, no? És a dir, amb el que se'm va assignar quan vaig néixer, jo, la meva identitat és de que sóc una dona, no? Per tant, és estar d'acord. El cis el que marca és un privilegi, no? És que aquest està d'acord amb el sexe que se't va ser assignat. Doncs l'Aia és una noia cis que té 15 anys, que és adoptada del Senegal quan tenia 15 mesos i que viu a Vic amb els seus pares, que són una família benestant catalana blanca. I en canvi la Laia és una noia cis també de 15 anys, com la Laia, però ella va néixer al Marroc i va emigrar a Manresa fa 2 anys i va mirar amb la seva família per qüestions econòmiques. Llavors la Laia, pel fet de ser negra, tot i que sigui adoptada, per exemple, la Laia parla perfectament el català i el castellà, però pel seu color de pell, doncs, pot patir racisme pel fet de ser negra, no? Simplement pel seu color de pell, encara que sigui una noia que doncs això, no? Que és, potser no va néixer aquí, però com si hagués nascut aquí, no? També potser patirà prejudicis entorn al seu origen, perquè potser li qüestionarà sempre, no? D'on ve, d'on és, tot i que ella potser se sent que és, doncs, bigatana com qualsevol altra, però potser se li qüestiona això. Tot i aquest racisme que pot patir ella, també tindrà oportunitats a nivell econòmic, perquè té una família, doncs, que la sustenta, no? I que potser tindrà, doncs, més oportunitats a nivell econòmic, i patirà els prejudicis culturals en relació al gènere de sexualitat propis, doncs, a la seva família i del seu entorn, no? En canvi, la Laila, pel fet de ser del Marroc, segurament patirà islamofòbia, tot i que no sabem quina és la seva religió, però ella segurament patirà islamofòbia per ser una persona migrada del Marroc. Tindrà dificultats amb la llengua, perquè, doncs, la seva llengua materna, perquè l'ha après ja, doncs, ja de més gran, i per tindrà certes dificultats amb el que pot implicar això quan sigui més gran, per trobar feina, per exemple, no? També pot tenir dificultats més a nivell econòmic, perquè la seva família, doncs, va migrar per qüestions econòmiques i potser té més dificultats en aquest sentit. Però en canvi, pel seu color de pell, doncs, potser pot passar com a blanca, no? Si imaginem-nos, doncs, que la Laila no porta vel i potser pel carrer no denota que sigui una noia migrada, no? Sinó que per els seus trets fenotípics, doncs, potser pot passar, el passing és això, fer-te passar per una cosa que no és teva identitat, però que com que la representes, no? Com, doncs, un noi gai o dos nois gais que no s'agafen de la mà, que van com amics i passen com heterosexuals, no? El passing també es pot donar en qüestions ètniques com en aquest cas, no? Llavors hi ha aquesta possibilitat de passing com a blanca que, per exemple, la Laia no té, no? I també la forma com ella viurà la seva identitat de gènere o la seva sexualitat també tindrà a veure, doncs, amb la seva família, amb el seu entorn, i que segurament seran diferents els de la Laia, no? Tot això com a hipòtesis, com a suposicions, podrien ser molt diferents.
En aquest cas també estem suposant moltes coses, no? Podem, segurament tindrem uns certs prejudicis, pensarem que la Laila és musulmana, que la Laia doncs, potser és atea o catòlica, quan no tindria tampoc per què ser així, però tot això són també prejudicis i estereotips que els atribuirem a una i a l'altra i que faran que la seva experiència sigui molt diferent, no? Perquè viuran la discriminació d'una manera molt diferent doncs, per aquestes diferents identitats, encara que en comparteixin algunes, tipus ser doncs, noies cis de 15 anys que viuen aquí, no? Però patiran. La manera com viuran la discriminació pot ser molt diferent. I aquí tenim un altre exemple amb la Gala i el Gael. La Gala és una noia cis, lesbiana, de 23 anys que és de Berga i viu amb la seva mare. I és blanca. I en canvi el Gael és un noi trans heterosexual que té 23 anys i és de Barcelona i viu fora de casa perquè no es porta bé amb els seus pares perquè no, doncs no accepten la seva identitat, no? I també és blanc. La Gala, per fet de ser una noia, segurament patirà discriminació de gènere, es pot materialitzar de formes doncs, molt diferents per l'edat que té, el que dèiem, que sigui el tema de la por a l'espai públic, per exemple. Homofòbia també al carrer i a la feina, quan va amb la seva companya, per exemple, però té un privilegi cis, és a dir, encara que estigui patint discriminació de gènere com a noia, té un privilegi cis, és a dir, ningú mai li deixarà de donar una feina perquè és trans, per exemple, no? Perquè ella és una noia i és, o sigui, encaixa el ser assignat al néixer amb la forma de representar-lo que té ella. Casa seva pot ser un lloc de refugi perquè viu amb la seva mare que doncs, accepta completament la seva orientació sexual i casa seva la considera un lloc de refugi, per tant no té problemes a casa seva i tampoc experimenta ni racisme ni xenofòbia pel context en el que viu. En canvi el Gael sí que pateix transfòbia tant a casa, no? Que hem dit que té una mala relació amb la seva família, com al carrer, com a la feina, però en canvi podríem pensar que té possibilitat de tenir aquest passing com a home cis, és a dir, que la manera com pot tenir doncs, de representar el seu gènere com a noi, pot passar com a home cis amb els privilegis que això li pot donar en algun context, no ser vist com un home. La seva sigui un lloc de conflicte i tampoc experimenta ni racisme ni xenofòbia. No? Per tant, aquí també les seves experiències, tot i que totes les podríem considerar dintre del col·lectiu LGTB, no? Quan fem polítiques públiques, per exemple, entrarien dintre d'un mateix sac, del col·lectiu LGTB, però en canvi tenen experiències absolutament diverses, no? I tenen els problemes que tenen, no? Les dificultats amb les que es troben i la discriminació que pateixen és molt diferent, no? per la seva identitat sexual de gènere, però també per com això es barreja amb altres qüestions, no? En un context més rural, en un context més urbà, per la relació que té amb la seva família, això també determina molt o condiciona molt l'experiència que poden tenir aquestes dues persones, per tant també l'acció que s'haurà de fer pot ser molt diferent. Sobre els eixos que fem servir amb interseccionalitat, és un debat que no està mai tancat, hi ha molts eixos, jo també soc del parer que com més anem incloent millor, és a dir, que no, per mi no és problemàtic que n'hi hagi molts de diferents, però sí que és interessant veure una mica com es poden organitzar o tots els temes que poden tractar cadascun dels eixos. Primer tindríem el gènere i l'orientació sexual. Aquí hi hauria una qüestió que té a veure amb la identitat de gènere, que seria això que comentàvem, no? De persones cis o persones trans o no binàries que escapen d'aquesta norma de gènere. La posició de gènere, que seria aquesta desigualtat entre homes i homes, i l'orientació sexual, que hi hauria un altre cop aquesta norma de l'heterosexualitat i totes les persones que en quedarien fora, doncs que podrien ser gais, lesbianes, bisexuals, no? Persones que queden fora de la norma de l'heterosexualitat. Una altra qüestió tindria a veure, aquí posat com un gran títol, no? De cultura, origen, religió, que són coses diferents i que impliquen discriminacions diferents, és a dir, pots tenir un origen, pots haver emigrat però ser d'ètnia blanca i de la religió majoritària al país on migres i per tant la teva situació és molt diferent a la d'una altra persona, no? És a dir, aquí podem estar parlant de persones molt diferents entre elles. L'origen té a veure amb la nacionalització o no, un procés de migració. Nacionalització vol dir et pot venir donada per naixement, no? Jo estic nacionalitzada espanyola perquè vaig néixer aquí, això em dona uns certs drets, no? El dret a votar, el dret a fer servir la sanitat pública, tota una sèrie de drets que tinc per tenir DNI, diguéssim, per estar nacionalitzada. Amb una altra qüestió és de dret religiosa, que no té, pot no tenir res a veure amb la qüestió de l'origen, no? Hi ha una religió hegemònica que és la com la central, no? I que té també doncs, uns certs privilegis i altres religions, en aquest cas
amb el tema de la islamofòbia en el nostre context, doncs seria una clara, un clar cas, no?, d'una religió també estigmatitzada i això el que comporta. I llavors hi hauria el tema de l'etnicitat, que tindria a veure amb la blanquitud i la racialització. També pot anar absolutament deslligat de lo de dalt, no? No són qüestions que vagin lligades unes amb les altres, tot i que en el nostre context es poden donar doncs, com més persones doncs, migrades que estan racialitzades i que tenen amb religions no hegemòniques, no té per què ser sempre d'aquesta manera. No? I la racialització doncs, es dona en molts contextos diferents. Un altre tema seria el de la classe social. Aquí podríem analitzar-ho, posar-hi diversos noms, no? Però hi hauria una posició objectiva de classe, doncs la perspectiva més marxista, podríem entendre que hi ha propietat de producció o la no propietat, però també s'hi podrien incloure altres qüestions, com per exemple la formació del capital cultural. No? S'entén que tenir capital cultural doncs té, també es gaudeix d'uns certs drets, no? Que per sobre de l'analfabetisme seria el més extrem, però pot ser doncs, no tenir aquesta formació. I tampoc tenen per què anar sempre lligades. I llavors hi hauria altres qüestions, com l'edat, per exemple. Aquí seria com el sistema que ho estructura, és el poder adult, serien les persones adultes, persones privilegiades, i llavors hi hauria doncs, altres grups, com la infància, la joventut i la vellesa, que serien com aquests, aquests grups, no?, que patirien certes discriminacions. L'identitat nacional, l'hegemònica o la minoritzada, que també es pot donar en diferents contextos i en diferents països, pot tenir a veure amb la llengua, per exemple, també. Cànons estètics, normatius i no normatius, i aquí entrarien formes de discriminació doncs, com la gordofòbia, per exemple, però no només en aquest sentit, sinó també podrien ser doncs, per persones amb malformacions, amb cicatrius, és a dir, tots aquests cossos que surten de la norma que tenim establerta també pateixen una certa discriminació en molts àmbits, no? Per no complir amb aquests cànons estètics en el nostre context. I la diversitat funcional, també, òbviament, un altre eix, que aquí hi hauria, doncs, el centre, el privilegiat, seria tenir plenes capacitats i tot el que sigui no tenir aquestes plenes capacitats, siguin discapacitats mentals o físiques, doncs també patirien discriminació en molts àmbits. No? Aquí, cadascun i cadascuna de vosaltres es deu situar aquí en un lloc o en un altre, i tothom ens situem, no?, en tots aquests eixos en un lloc o en un altre. No? Això és el que vol dir que estem, quan deia que estem, tothom està travessat per tots els eixos, vol dir que tothom està situat en un lloc o en un altre aquí, i amb que et canviï una d'aquestes coses, la teva experiència pot ser radicalment diferent. No? És a dir, podem tenir-ho jo i una altra dona, podem tenir-ho tot exactament igual, però simplement que ella hagi migrat i jo no, i la nostra experiència pot ser ja absolutament diferent. No? La manera com podem patir les discriminacions de gènere, per exemple, pot ser molt diferent entre ella i jo. I com veieu aquí, doncs tothom està en posicions tant de privilegi com d'opressió en diferents àmbits. No? I de fet les persones que estan només en posicions de privilegi, com un home cis, heterosexual, blanc, de classe alta, mitja, adult, etc., aquests al final, que són els que governen, aquests són aquest grupet és el que té el poder, aquí hi ha una cosa també, òbviament, de poder, però són molt pocs al món, és a dir, no és una qüestió majoritària, vull dir, és una minoria, molt minoria, però que té molt poder en molts àmbits, tant polítics com econòmics. I llavors hi hauria la interseccionalitat política, que seria aquesta aplicació, no? Això que hem dit ara és com això afecta les persones, aquesta interseccionalitat com afecta les persones, i com es viu, i seria com l'apliquem a l'agenda política. Les agendes polítiques acostumen a prioritzar determinats eixos, però sempre impliquen el seu tractament d'una manera interseccional. Això el que vol dir és que encara que no vulguem fer política interseccional, sempre l'estem fent. Sempre l'estem fent, encara que sigui agafant certs col·lectius com a fent veure que són neutres quan no ho són. No? És a dir, quan fem una política sobre joventut, per exemple, estem prioritzant un eix, que és l'eix de l'edat, no? Estem agafant un col·lectiu concret dintre d'un eix que és l'eix de l'edat, estem fent joves dintre de l'eix de l'edat, i estem fent una política pública. Si pensem que per millorar la situació de la joventut el que podem fer és, per exemple, posar una canasta en una plaça pública perquè juguin a bàsquet en un espai públic, aquí dintre del col·lectiu estarem beneficiant. Qui creieu que jugarà a bàsquet en una plaça? Els nois, no? Per tant, hi ha una qüestió de gènere. Que no tinguin dificultats funcionals. D'una certa edat també, potser segons el barri seran d'un origen o d'un altre, no? Per tant,
Hi ha tota una sèrie de qüestions, una altra sèrie d'eixos, que de fet potser no els tenen en compte de forma explícita, però sí que són interseccionals en el sentit que estan afectant a un grup molt concret de gent jove, no és a tota la joventut que estem fent aquesta política pública, sinó que l'efecte que està tenint està anant dirigit molt concretament a un grup, no? Té uns efectes molt diferents segons altres característiques. Sobre aquest punt és important que entendre que no s'han de concebre aquests diferents eixos com en competició entre ells, o bueno, no s'hauria, no? La internacionalitat el que pretén és que no s'entenguin com en competició, sinó com part d'un mateix sistema holístic, no? És a dir, que les desigualtats totes formen part d'una doncs, mateixa dinàmica de desigualtat i que si nosaltres, per exemple, estem fent una política pública amb el tema de gènere per dones i això té un benefici sobre les dones joves, per exemple, això està beneficiant també el que fa a les polítiques públiques de joventut, perquè està beneficiant també un col·lectiu que hauria de tractar el servei de joventut també, no? Aquí Bell Hooks ho explica d'una manera, a vegades potser és una mica enrevessat, ella diu les diferents formes de desigualtat comparteixen una base comuna basada en les dinàmiques de dominació, no? Això vol dir que hi ha una dinàmica de dominació que és comuna a les diferents formes de desigualtat, no? Com que el poder té una manera de funcionar que és semblant a les diferents formes de desigualtat, i diu que mentre lluitar contra una opressió en concret enforteix les altres lluites per alliberament, és a dir, que si estem lluitant per un, al final això també repercuteix, beneficia a les altres lluites, que en canvi si la menystenim o contribuïm a mantenir una forma d'aquestes, el que estem fent és reforçar la base comuna sobre la que se sustenten totes i per tant estem tirant-nos pedres sobre la pròpia teulada, no? És a dir, si jo estic fent una política de joventut i estic menystenint les qüestions de gènere o l'altra gent que està treballant en qüestions de gènere o que està fent polítiques pels temes de gènere, si l'estic menystenint o l'estic com desvalorant, desprestigiant, el que estic fent al final és anar també contra les polítiques que jo estic fent de joventut. Primera, perquè hi ha noies que són joves, per tant també estic anant contra la meva pròpia sector, però també perquè estic mantenint unes formes de dominació que al final són comunes, no? Si no estic combatent doncs, la humiliació, el menyspreu o l'exclusió que poden patir dones en certs contextos, al final el que estic fent també és reforçar que els joves també estiguin exclosos després, no? Per tant, com que hi ha aquesta mateixa base de dominació, que s'ha d'entendre que lluitar contra una cosa, no? Que fer polítiques per millorar la situació d'un col·lectiu, al final també millora la situació d'un altre col·lectiu. Hi ha unes certes limitacions en relació a les polítiques públiques i uns problemes que es presenten. És difícil, no? És a dir, aquesta necessitat de tenir en compte diferents eixos d'opressió doncs es fa difícil en quan s'ha d'aplicar. Hi ha diversos models. Un és el single issue, que són polítiques que se centren en un grup o en un tema concret, com per exemple les polítiques d'igualtat, no? Es fan polítiques doncs, per la qüestió de gènere, per tant són polítiques en un grup concret, com poden ser les dones, per exemple. I aquest concepte de discriminació múltiple, que és el concepte, ha sigut una mica com la manera de traduir el concepte d'interseccionalitat quan s'ha passat dels Estats Units a Europa, s'ha passat aquí la legislació europea amb aquest concepte de discriminació múltiple, amb bastants problemes, eh? Aquest concepte de discriminació múltiple té en compte com un model com additiu, és a dir, un model com de que s'afegeix una cosa amb una altra, no? Com que es treixen també amb jerarquies i competència entre els grups per uns mateixos recursos, amb el que s'anomena les olimpíades de l'opressió, com un punt així una mica irònic, però de com si anéssim mirant sempre qui és la persona que està més oprimida de totes i és aquella a la que li donem els recursos, no? Si és una dona i és negra i lesbiana i pobra més, no? Com que sembla que s'hagin d'anar com afegint eixos d'opressió perquè puguis aconseguir aquests recursos, no? Llavors, això al final acaba creant també aquesta competència entre grups, quan no hauria de ser una cosa de competició entre grups, sinó que una mirada interseccional hauria de sempre poder incloure com aquestes diferents perspectives, no? I el model aquest interseccional, que és el complicat d'aplicar en política pública, tindria en compte les interconnexions entre els eixos i també tindria en compte el privilegi, no? Per tant, estaria tenint en compte la relació que hi ha entre aquestes diferents qüestions, és a dir, com amb aquesta doncs, una dona lesbiana pateix el sexisme d'una forma diferent a una dona heterosexual, no? I s'hauria d'entendre aquesta interconnexió i no simplement ajuntar coses, no? Com afegir les unes amb les altres. Aquí van dirigir les polítiques públiques, tant poden ser amb polítiques de minorització, és a dir, només persones de LGTB, per exemple,
o per tota la ciutadania, és a dir, una política interseccional pot anar dirigida només a un grup concret, doncs els joves en concret, quan faig política sobre joves aplico aquesta mirada interseccional, però també poden ser polítiques que es dirigeixin a tota la ciutadania en general amb aquesta mirada interseccional, com pot ser doncs, fer uns cartells genèrics sobre un tema que no afecta un grup sinó que afecta doncs, a tota la gent d'una ciutat i quines persones s'hi representen i de quines identitats són, no? I com són elles mateixes, doncs pot ser una, també una política interseccional sobre, en aquest cas. El que passa és que hi ha aquests problemes a l'hora d'operacionalitzar la interseccionalitat, no? És a dir, com ens podem centrar en discriminacions concretes tenint en compte diferents eixos d'opressió i les relacions que hi ha entre ells. Aquest és un dels reptes que es planteja quan fem polítiques públiques, no? De com ens podem centrar en un grup en concret tenint en compte els diferents eixos que afecten en aquest grup en concret amb el que estem treballant. Jo no m'hi ficaré més en polítiques públiques en concret perquè tindreu diverses sessions sobre aquest tema i aniran com més, no? Com més específicament a com fer polítiques públiques de perspectives interseccionals, però jo sí que us plantejaré com algunes qüestions més metodològiques i algunes més conceptuals sobre les problemàtiques que té aquesta concepció sobre la interseccionalitat, no? Alguns dels reptes. El primer té a veure amb la confusió en com s'entenen les mateixes categories i aquí hi ha la qüestió de les metàfores, no? Sobre interseccionalitat, quan s'acostuma a parlar sobre interseccionalitat es fan servir aquest tipus d'imatges, de metàfores per representar-la, no? La més típica, segurament si us hagués dit, com representaríeu la interseccionalitat, doncs s'acostumen a dibuixar coses com aquestes, és a dir, ratlles que es creuen entre elles, no? El gènere que es creua amb la raça, que es creua amb la classe social i el punt del mig és la intersecció. Això a vegades es fa més complex, es fan aquestes rodonetes que veieu aquí, que se solapen, per tant ja no és només un punt, sinó que són com unes zones, no? Que estan com solapades amb unes altres, per tant també hi entren més eixos. I sobre aquest tema se n'ha escrit bastant. Aquí teniu com alguns exemples de metàfores que s'han fet servir, hi ha aquí molta literatura sobre el tema, us poso només alguns exemples, però s'han estat parlant molt sobre això. Kimberly Crenshaw, si recordeu, és la que havia posat el nom interseccionalitat, ella parlava de, li va posar nom aquest nom perquè ella parlava d'aquesta metàfora d'una intersecció, d'una carretera, no? En un, el que aquí diríem un creuament. Ella deia que ens havíem d'imaginar com que hi havia una carretera, com si fos el patriarcat i una altra com si fos doncs, el capitalisme o el racisme, per exemple, que hi havia una persona al mig i hi havia un accident i aquesta persona patia danys pels cotxes que havien xocat, que no sabies que era una mica igual també d'on vinguessin, no? Però que tenies els danys que paties eren propis doncs, de l'accident aquest que hi havia hagut, no? Per tant, que no s'havien d'entendre amb les opressions de forma com separada, sinó que els danys que jo rebia d'aquest accident al mig de la intersecció venien doncs, a diferents bandes, no? Eren com una... els danys que jo patia estaven fets doncs, aquesta relació entre diferents eixos, no? Que aquí estaven com fets visibles a través d'aquestes amb carreteres. En Garry hi posa una rotonda al mig, de manera que hi ha com una dinàmica, aquí no m'hi posaré ara, però aquí entenc que hi ha com una dinàmica diferent de com pot anar amb l'opressió, també així inclou altres eixos, no només dos. La Sally Haslanger parla d'uns filtres i de la llum, no? Com si tinguéssim un focus, i posem filtres de diferents colors intentant fer veure que per exemple si posem un filtre blau i un filtre groc i en surt el color verd intentant estar una mica en contra d'aquesta visió doncs, de com que s'afegeixen i no és que s'afegeixin sinó que surt un color diferent, no? És a dir que quan hi poso el blau i el groc em surt un color diferent, no és la suma de tots sinó que és un altre color diferent. També amb aquesta voluntat de fer veure que les categories, els eixos diferents no es poden separar mai, no? Que no són mai separables, que és una mica la idea a la que ens porta aquesta primera metàfora de la intersecció. Hi ha altres autores que fan servir metàfores doncs, més culinàries, no? Per posar exemples de com mai es poden separar del tot dues coses, no? Que aquí no, el pastís aquest de marbre, doncs, que no es pot separar la part blanca de la part més fosca o que no es pot separar mai del tot amb la llema de la clara, no? Que sempre queda una mica de clara a la llema i una mica de llema a la clara. I Lucas Platero també fa servir aquesta metàfora de la maranya, no? Com de que són diferents fils que estan enredats entre ells i que estan tots, com tots lligats entre ells. Totes intenten fer aquestes metàfores intentant superar una mica la idea de Kimberly Crenshaw, que ella en el que escrivia mai va donar aquesta visió,
però sí que la metàfora feia pensar, no, en una visió com de que hi havia alguna cosa com el gènere, no, que anava sol, que funcionava sol i que en un moment es trobava doncs amb la raça, per exemple, no? Ella en el que escrivia no deia això, ella deia que s'han d'entendre que sempre hi ha una configuració, o sigui, que estan, que es constitueixen les unes a les altres, és a dir, que la manera com funciona el patriarcat està constituït per la manera com funciona doncs, el racisme o el capitalisme, per exemple, no? Que s'han d'entendre com a qüestions que estan sempre unides i juntes, que no les podem entendre de forma separada. Ella ho deia això, el que passa que la metàfora no porta a pensar això, no? Perquè porta a pensar que tu una carretera sí que te la pots imaginar sola, no? És a dir, si penseu aquí en dues carreteres, us podeu imaginar una de les dues carreteres sola sense que estigui relacionada amb l'altra, no? És només en un punt que relacionen, però cadascuna existeix com sola també, no? Sense estar relacionada amb l'altra. I aquí el problema que hi ha és que això no té gaire a veure amb la manera com entenem o com vivim la interseccionalitat les persones, no? Si us podíeu imaginar aquesta carretera sola, us podeu imaginar, per exemple, una dona que no tingui una edat? Algú se la pot imaginar? No existeix, no? És a dir, no hi ha cap dona que no tingui una edat, com no hi ha cap dona que no tingui doncs, un color de pell o que no tingui, que no estigui posicionada en un lloc en relació a les classes socials. És a dir, totes les persones estem posicionades en tots aquests eixos sempre, d'entrada. No és que de cop ens hi creuem, en un moment érem només dones, llavors ens creuem amb l'edat i llavors tenim una edat i un gènere, sinó que la nostra manera de ser, la meva manera de ser una dona, no? La forma com jo sóc una dona està condicionada per la meva edat. Llavors, no ens podem mai imaginar una dona que no tingui una edat, però en canvi sí ens podem imaginar una carretera que sola, sense que estigui creuada amb l'altra, no? Per tant, és una mica, és problemàtic perquè ens dona com una idea, aquesta metàfora de les carreteres, ens dona com una idea de que el gènere és una cosa que funciona sola, no? Fora d'altres eixos. I aquí hem creat una altra, una metàfora, una companya, amb la Marta Jorba, que és la metàfora dels cabells. Hauríem pogut fer servir un altre element, però bueno, cabells, diguem-li perruques, si voleu, que no, per desvincular una mica de la persona que porta els cabells a sobre. Però tindríem aquí diversos tipus de cabells i podríem pensar que, per exemple, doncs el gènere és la forma, no? Els cabells tenen una forma que pot ser doncs, més arrissat, més llis, tenen una llargada, més llarg, més curt, tenen un color, entre moltes altres característiques i propietats que poden tenir els cabells, no? Doncs això ho podríem fer igual amb el tema de la interseccionalitat amb les persones, no? El gènere podria ser la forma, l'ètnia podria ser la llargada i el color podria ser l'edat. I tindríem tots doncs, una posició aquí dintre d'aquests eixos, no? És a dir, un cabell pot ser la forma concreta és arrissat, com la forma concreta del gènere d'una persona doncs és ser dona, no? I el mateix amb l'ètnia o amb l'edat. Entendre-ho d'aquesta manera el que fa és que entenguem que els cabells, tampoc us els podem imaginar mai un cabell sense color. És a dir, un cabell tindrà un color estrany, que no sabrem ni com dir-li, serà un color que canvia, o serà un color blanc, però serà sempre un color. És a dir, tot cabell tindrà sempre un color i tot cabell també tindrà sempre una forma per més ambigua que sigui, tindrà sempre una forma, no? Per tant, és impossible que ens imaginem un cabell que no tingui això, no? Doncs una llargada, encara que sigui com molt, molt curt, no? Això s'assembla molt més a aquesta interseccionalitat i ens permet entendre això de que totes les persones estem sempre posicionades en tots els eixos i que són tots ells junts els que fan que tinguem l'experiència que tenim. Les implicacions que té aquesta manera d'entendre interseccionalitat és, primera, que l'experiència d'opressions és integral, és a dir, que sempre intervenen totes les posicions, és a dir, amb el que a mi em passa cada dia, intervenen totes les meves posicions sempre, no és que puguem, si les separem després, les separem quan fem això, una política pública, quan parlem o quan fem el que sigui, però les separem després. El punt de partida és sempre aquesta experiència interseccional. Sempre seran tant d'opressió com de privilegi totes alhora i configuraran la nostra experiència, no? Per tant, serà un punt de partida i no mai un fi. A més, també hi haurà diverses relacions entre aquestes categories. Per exemple, com amb la classe social i el gènere, poden haver-hi diferents relacions. Una situació, com ara amb el tema de l'avortament que sortia, no?, amb el referèndum aquest a Irlanda, tenir una classe social doncs, més benestant, potser et podia permetre anar-te'n amb un avió a avortar a Anglaterra,
depèn de quina capacitat tinguessis econòmica, doncs potser no hi podies anar, no? Per tant, el tema de la classe social afecta la manera com vius el gènere, no? En aquest cas, incrementa l'opressió de gènere el fet de ser de classe baixa, però hi ha altres tipus de relacions que es poden donar entre posicions també d'opressió, no? Per exemple, una dona lesbiana pot considerar que està oprimida pel tema gènere, d'orientació sexual, però en canvi en un context determinat com a casa seva, quan es reparteix les tasques domèstiques amb la seva parella que és una dona, doncs potser li surt més bé que quan una dona heterosexual se les ha de repartir amb un home, no? Pel rol de gènere que agafen un i un altre, no? També com pot ser, com a possibilitat. Però llavors aquí tindríem una relació de que justament no seria de que una incrementa l'opressió de l'altra, no? Que hi ha com una intensificació, sinó al revés, que es mitiga, no? Encara que sigui una opressió, una posició d'opressió, és a dir, com a lesbiana, doncs heu patit homofòbia a diferents llocs, a l'espai públic, a la feina, jo què sé, on sigui, però en canvi entre de casa seva, no? Això millora la situació de gènere, no? O podria millorar-la. I aquí també hi ha aquest punt de que amb aquesta metàfora dels cabells ens permet també entendre que tot i que està tot junt i tot barrejat, no? I que s'entén que els cabells mai podem separar una cosa de l'altra, no podem separar, és a dir, no els podem entendre si no entenem que sempre tenen una forma, un color, una llargada, etc. Sí que podem com agafar una d'aquestes propietats i analitzar-la, no? A diferència d'altres metàfores, per exemple aquesta de la maranya o de Lucas Platero, no? Sembla que no puguem agafar-ne una, que no puguem tibar d'una perquè estan totes sempre lligades entre elles. En aquest cas sí que podem agafar una, és a dir, sí que podem dir, vaig a fer un estudi sobre els cabells arrissats, no? I entenc que els cabells arrissats poden ser de colors molt diferents i de llargades molt diferents, i que per tant, si vull mirar com es pentinen els cabells arrissats, ja tenim en compte que n'hi haurà de molt curts i de molt llargs i que no es pentinaran igual. Però jo puc fer un estudi sobre els cabells arrissats, no em puc com concentrar en una de les propietats. I això també és un avantatge quan hem de parlar, per exemple, de polítiques públiques, és a dir, jo puc agafar el tema de la joventut i centrar-me en el tema de la joventut, però entendre que la joventut és diversa i variada i que hi ha complexitat a dintre, no? Però puc agafar com un tema i m'hi puc centrar. Perquè això també és com per una mica en contra d'algunes de les teories de la interseccionalitat, que és com, bueno, està tot junt, tot barrejat i mai podem parlar de categories i mai ens podem centrar en res perquè sempre tot és massa complex, no? Doncs, bueno, jo crec que tampoc és aquesta la via, sinó que sí que hem de poder agafar, centrar-nos en algun punt, encara que entenguem que sempre com és molt més complexa, no?